La tablet no ha descansat, s'ha fet un ús absolutament meravellós. Ens ha ajudat molt als familiars, als pacients i també als professionals, per suposat. Ens ha donat aquesta connexió tan necessària anímicament perquè puguin recuperar-se i millorar i el seu estat. Ens van arribar les tablets i el primer que vam fer és anar a primer un pacient, una persona que és gran, que portava 2 dies i que s'havia comunicat a través del telèfon. Són pacients que només l'únic contacte que han tingut és amb l'infermera, amb l'auxiliar, amb els metges, i de sobte trobar-te tota la família, que ja no és la veu, sinó poder-los veure, és com aproximar-los d'una manera que realment va ser molt, molt emocionant. Com a supervisora, sí que és veritat que jo sempre els dic al meu equip que jo ara no cuido pacients del primer contacte, jo ara cuido professionals, i per mi ha sigut una satisfacció molt gran poder-los oferir a professionals que poguessin fer aquesta unió amb els familiars. Nosaltres també ho necessitem. Ens ha donat energia. Poder-los oferir a persones que estem a primera línia a fer aquesta altra part, que és molt més humana, que t'omple, que realment és una satisfacció, ha sigut realment una miqueta de llum en tota aquesta situació que ha sigut molt, molt, o està sent molt difícil.